Tomàs. Declaració llarga? No, no, el que passa és que estava l'abogat. De diners que jo tenia en Brasil. Jo dic, jo des de l'any 78 no he anat a Brasil. Tinc que dir si tenia propietat i no he anat, però bueno, si n'hi ha algú, digueu, jo me'n vaig. No n'hi ha altra cosa. La Fiscalia Anticorrupció diu que vostè va finançar l'Olímpic amb diners de Mercè. Això no toca ahir. Quan toque, ja t'ho explicaré. No sigui així, no. Quan toque... No, però jo li pregunto... Però ja quan toque, jo ho explicaré. Jo no he finançat res, de res, de res. Però vostè sap que ho diu la Fiscalia? Bueno, ja, la Fiscalia ha dit i també van dir... Així, no me'n recordo, un periodista, que Rus tenia diners en Suïssa. Dic, digue'm on està. I m'havia mandat diners en Suïssa. I resulta que era una empresa de les bones empreses que comprava de madera, que canviàvem la transferència i enviàvem el camió. I a què sentir els dos? I després es faran o diran el que tinguin que dir, però home, la presumpció d'innocència, en el meu cas, ha sigut bim, bam, bim, bam. I el meu abogat em diu, calla-te, calla-te, calla-te. Jo me costo molt callar-me, però bueno. I respecte al jugador de l'Olímpic que estava contratat en Imersa, que aquesta peça ja està més avançada. No, que li ho expliquen al que el van contratar. Jo no he contratat mai a ningú. Però aquesta peça està ja més avançada. Doncs quan estiga, ell dirà... Però vostè tenia contratat a un jugador de l'Olímpic en Imersa? Però si jo he tingut 14 anys, 240 jugadors. A veure, tinc que col·locar 40, 50 o 60, no? Uno, i la col·loca jo, ho explica el que la col·loca. Jo no he contratat mai a ningú. Tu, en la teva empresa, contrates algú, no? Jo tinc empresa. Però on estàs treballant no n'hi ha un jefe personal, però això és el que fan. I, senyor Rus, li han tornat el cotxe, ja? El de la moda, no. El de la moda, no, el meu. El meu l'han tornat, no? No, el meu no me l'han tocat. I va demanar que li el tornen? Home, claro, jo li vaig dir, però bueno. El juez, si pot, el tornarà.